Bones, Sergi i Carla. Bé, doncs ens trobem aquí a la seu del SEC per parlar una miqueta de trail i rendiment. Esperem que surtin converses interessants i que podem tots aprendre de vosaltres. Els tres som professionals de l'esport, treballem com entrenadors de trail aquí al SEC. I bé, comencem pels inicis. Com podríem començar a trail? Si venim de córrer per asfalt o si som excursionistes, què creieu que són els punts més importants a tenir en compte? Jo crec que la progressió lineal i com bàsica és la que has dit tu, no? A partir de l'asfalt, fer una base bona a l'atletisme i després progressar al trail. Quan som més petits, pues, fer una bona base, sobretot aeròbica, dintre de l'atletisme i després passar al trail. I per mi això, el que dèiem és la progressió hauria de ser sortir a la muntanya a gaudir. O sigui, no importa si no estem corrent o si al principi serà difícil pues, córrer cap amunt, sobretot, i després córrer cap a baix també. O sigui, llavors la línia final hauria de ser entre caminar, córrer, fer cacos i progressar una mica així, no? En plan, a poc a poc anar corrent més i més i més. Jo crec que el més important, sobretot quan t'inicies, és no comparar-te amb ningú. Perquè sí que és un esport, el trail és un esport que la gent veu com, he de córrer una mitja marató de muntanya o he de fer una marató de muntanya, llavors tothom sempre vol més i més i més, però primer és el que et dic, t'has de parar a veure en quin punt estàs i a partir d'aquí anar progressant al teu propi ritme. Que si comences a comparar de és que aquest fa tota la pujada corrent i jo no arribo al seu nivell. Llavors aquí és on comencen una mica les frustracions i això. Llavors jo crec que el més important sempre és anar progressant a poc, anar veient quines són les teves capacitats i a partir d'aquí sempre tirar més. I els entrenaments regulars durant la setmana ajuden molt. Sí, estic d'acord que està guai no comparar-se, però per altra banda també crec que és important fer un equip, és a dir, la part motivacional que et dona sortir a córrer amb un grup d'entrenament, vulguis o no et motiva a sortir cada dia, tens algú que t'espera, et compromets perquè hi haurà gent que estarà esperant a que surtis. Sí, l'entrenament grupal jo crec que és clau sobretot a l'iniciació, i a l'avançat també, però com a iniciació us aneu motivant i us aneu ajudant per anar millorant. Sí, a nosaltres, a mi personalment, en molts entrenaments m'ho han dit és que aquest tipus d'entrenament, si l'hagués de fer sol o sola, no el faria mai. Llavors, jo crec que és algo molt important tenir la sensació aquesta de grup i que al final també és un extra, és una motivació de passar-s'ho bé, no? I a part d'estar fent esport i estar competint, de poder gaudir de la natura. Clar, vulguis o no, un dissabte a les 10 del matí qualsevol pot sortir a córrer, però un dimarts a les 7 de la nit, en frontal, a 3 graus, a la Collserola, hòstia, fot més mandra. Realment, si surts amb un grup és molt més senzill que no si vas sol. També, com una mica, també crec que és important a l'iniciació, encara que sembli com una contradictori, apuntar-se a alguna cursa perquè tens com petits objectius pels quals entrenar i que et van motivant i causen i així no caure la desmotivació del principi. Sí, totalment d'acord. I crec que és molt important no ratllar-se si arriba una pujada i camines. És a dir, heu de pensar que a les pujades, des del primer a l'últim, podeu veure fotos i vídeos de Kilian Jornet caminant a les pujades a fer games, a dir que a ningú se li caiguin les medalles per si s'ha de posar a caminar des del començament fins al final de la pujada. És a dir, crec que és algo que hem de passar-hi tots i és diferent de l'asfalt, que com qui diu, no camina ningú. I que és totalment normal, el trail és un esport molt complet, que la gràcia i a diferència de les curses d'asfalt que són bastant més monòtones, el trail és un esport totalment canviant, que et pots trobar des d'una pujada supertècnica a un tros molt pla amb una pista molt ampla o a una baixada tranquil·la, una baixada molt tècnica, és a dir, és un esport molt variant que requereixen moltes competències diferents, moltes capacitats diferents i llavors això també és el que motiva, almenys jo crec que és el que motiva també el fet d'anar canviant tota l'estona. Sí, sobretot això, com també arribar a llocs que no podries arribar en metro, que no podries arribar en cotxe, o sigui, descobrir llocs que només pots arribar a través dels teus peus, crec que és la gràcia d'aquest esport i de poder descobrir coses que no podries fer-ho amb altres transports. Vale, si parlem de material, és a dir, sempre ens han dit, hòstia, córrer és l'esport més barat del mercat. I jo crec que és mentida, el córrer avui en dia és un esport car, portem rellotges de 400-500 euros, que comprem bambes cada 3-4 mesos. Quin creieu que és el material bàsic que hauríem de portar
corredors i corredores per passar d'aquest asfalt al trail o per no lesionar-nos? Jo crec que el més important, un bon calçat, perquè tothom es pensa de bueno, amb aquestes bambes que tinc per casa o amb les del Decathlon baratetes ja faig, i el calçat al final és la part més important perquè et mous amb els teus peus. Llavors jo crec que permetre que algú et recomani tipus de calçat en funció de quin tipus de terreny tens, en funció de quins són els teus objectius, jo crec que és molt important. Llavors, o sigui, sobretot també el que diu la Carla, que no voler apurar les bambes fins al final, o sigui, això que correm amb bambes llisa i tal, perquè al final moltes lesions estan relacionades amb el tipus de calçat que duem, i si utilitzem calçat que ja està molt gastat, doncs això, al final podem acabar afavorint que surtin perostitis, que surtin lesions bastant recurrents al trail. Portant diferents bambes i m'agradaria que em donguéssiu la vostra opinió, perquè realment ja veureu que hi ha diferents tipus d'amortiguacions, soles, i m'agradaria que parléssim de quines creieu que són millors, quines m'hauria de posar. Veieu que gairebé tinc una bamba per cada dia de la setmana, és a dir, tot el meu salari se'n va amb bambes de córrer. I res, quina us agradaria per començar, per competir, què creieu de les diferents bambes que he portat, i si voleu... Jo, si ara t'hagués de robar alguna, seria aquesta per entrenar, aquesta m'agrada bastant per entrenar, són bambes amortiguades que potser el taco no és tan prominent, però t'ajuden bastant a no desgastar musculatura, articulacions, perquè tenen com amortiguació i drop bastant gran, i si per competir et trobaria aquestes, que són, a mi m'agraden minimalistes, així bastant estretes, d'horma estreta, que per posar el peu, si tens com la bamba perfecta per poder posar el peu on vulguis, o sigui, no és ample, llavors és bamba fina per poder clavar el peu on vulguis. Jo també vull dir que per començar en el trail o per córrer curses no cal tenir tantes bambes com les que té l'Adrià. Sí que hi ha gent molt fanàtica que li agrada provar molts tipus de bambes, però no cal tenir tot aquest armament. Però jo sí que dir-vos que sempre he portat les Hoka, aquestes d'aquí, les Speedgoat 5, i la veritat que tenen molt de drop, és a dir, tenen molta planta, però per mi són comodíssimes, a mi em funcionen molt bé i sempre les he portat. Sí que és veritat que et donen més inestabilitat, perquè si us fixeu, per exemple, aquestes que ha dit el Sergi no tenen tant de drop i per tant són més estables, més segures a l'hora de fer baixades, per exemple, però jo sempre he anat amb aquelles i m'han funcionat molt bé. Llavors també depèn una mica el que hem dit abans, les característiques de cadascú, de com és la seva fisionomia, no? I a partir d'aquí doncs anar decidint de si prefereixes més calçat més tècnic, no? O un calçat més polivalent que et pugui servir per absolutament tot. Tu quines escolliries? Jo, abans de donar la meva opinió, vull dir que el SEC no té cap tipus de conflicte d'interès amb cap marca i realment crec que hi ha molt de màrqueting, encara que jo tinc 50.000 bambes, crec que hi ha molt de màrqueting i les empreses s'aprofiten de nosaltres perquè en tinguem quantes més millors i que tinguem una bamba per cada tipus de situació. Però tots caiem, Tots caiem, que si fibra de carboni, em van dir que correria més i segueixo sent igual de lent. També tenim una opció molt interessant, que és un cop gastem una bamba, si veiem que té pocs quilòmetres, a nivell medioambiental està molt bé rasurar-la, és a dir, vulguis o no, són bambes de més de 100 euros que a vegades ens duren menys de 100-200 quilòmetres, que a nivell medioambiental és un crim llançar-les. I això que parlaves, jo aquestes les veig bastant bé, per exemple, per anar per carreteres d'aigües, perquè són bambes com d'asfalt, però al tenir la sola rasolada en muntanya, doncs crec que aniria bé per terrenys així que tampoc, o sigui, o pistes així que tampoc siguin poc tècnics, sí, i ens permetin com aprofitar la fisionomia de la bamba d'asfalt. Però si hagués de triar una, escolliria una bamba que com a mínim em durés 500 quilòmetres. Trobo inacceptable gastar-se més de 100 euros per una bamba i que al cap de 2-3 mesos les hagis de llançar a la paperera. A nivell medioambiental és un crim. Heu provat les normals, les de Kilian?
Jo no. Diuen, a nivell de màrqueting, el Kilian ens assegura que han de durar més de 1.000 quilòmetres. O sigui, jo tinc amics de selecció que competeixen, o sigui, porten competint com 2 anys amb aquelles bombes i sembla que els hi va bé, però jo tampoc les he provat. S'haurem d'etiquetar i que em són dies, els entrenadors. Jo les que puc dir que no em van agradar gaire, és a dir, trobo molt maques per vestir, per anar a l'hospital, a l'aeroport són les ONS, i estèticament són molt maques, però realment em van durar menys de 100 quilòmetres, amb menys de 100 quilòmetres ja les tenia completament petades, corria per baixades i se'm ficaven pedretes per aquí, per tant no estic gaire content. Aquestes sí que és veritat que són molt còmodes, però per baixar, vulguis o no, vas amb zancos i és molt més fàcil torçar-te el turmell. Són molt còmodes per la carretera a les aigües o per senders fàcils, però és senzill. Llavors això, sobretot per iniciar-se en el trail, jo crec que el millor és comprar una sabata, una sabatilla que et permeti això, que sigui polivalent i puguis anar per diferents tipus de terrenys, que no sigui, per exemple, tipus això, que aquí és més difícil anar per terrenys tècnics, sinó una sabata polivalent que puguis practicar... Sí, jo crec que sí, no? La ideal seria una bomba així, com aquesta, en plan amortiguada, però que alhora tampoc et limiti a un tipus de terreny específic. Aquestes són les Salomon. Les Pulsar Trail. Vale, hem parlat de sabatilles. Què en penseu si canviem a motxilla, vulguis o no? Quan correm per muntanya, a vegades, o normalment estem més estona, per tant hem de carregar aigua. Si anem a terrenys més tècnics potser ens cal un extra de seguretat, manta tèrmica... Frontal... Què creieu que hauríem de portar? Cinturó? Motxilla? O què recomanaríeu portar a la gent que s'inicia? Sí, tot depèn de lo lleuger que vulguis anar i si vols ser més minimalista i portar menys cosa. Jo, per exemple, sempre vaig amb motxilla perquè sempre porto la meva sempre porto els 2 botellins d'aigua, sempre porto manta tèrmica per qualsevol cosa que pugui passar, sempre vaig amb el frontal. És a dir, a no ser que sigui un dia que tinc una cursa a les 8 del matí, que sé que farà molta calor i que no ho necessitaré, llavors simplement amb un cinturó et serviria. Jo sempre vaig amb una motxilla per això, per poder carregar alguna cosa més en cas de necessitat. Sí, jo contraposadament sempre vaig amb cinturó, sempre m'agrada anar molt lleuger els entrenaments i per mi cada gran pesa, llavors intento anar aquí i ficar-ho tot aquí dintre i per exemple si haig de portar algun soft el porto a la mà i aquí el mòbil i això, manta tèrmica i poc més. Softlast, és a dir, què diríeu del softlast? O sigui, per mi un imprescindible quan començar a córrer, a part de que sortir a córrer amb una ampolla d'aigua normal, no, a part de ser poc mediambiental, estèticament a mi no m'agrada zero. Per mi el softlash és com perfecte, o sigui, com t'entra perfecte a la mà i es va com... O sigui, em va perfecte per utilitzar-lo per córrer. Sí, jo també crec, he vist algú en entrenaments portant una cantimplora normal. Això és un crim, crim per l'esquena. Clar, compares els pesos i dius, home, si has de carregar això a l'esquena, al cinturó, on sigui, aquesta és bastant grossa, però sí que hi ha més petites, però igualment això pesa i es nota molt. No només el pes, és a dir, hòstia, això ho portes a l'esquena i caus i et pots trencar alguna cosa. Et fas mal a l'esquena, totalment. Per tant, totalment recomanable. Si has de sortir, a més que no pesa res, no ocupa res a la motxilla, al cinturó, al bulbo a la mà, llavors jo crec que és un imprescindible que s'ha de portar sempre. El tamany, doncs, dependrà també de la calor, la llargada de la cursa, també si estem més acostumats a beure, no? Hi ha gent que necessita menys aigua. Vale, anem a parlar del tèxtil. Crec que també hi ha molt de màrqueting, vale? Samarretes, màniga curta, tirants, malles... Bé, abans de parlar del tèxtil, m'agradaria explicar per què he portat aquest material. Hoco, marca catalana, tèxtil fabricat amb material reciclable, fabricat de forma local. També aprofito la camisa que porto, són camises de trail, també fabricada a Barcelona, amb polièster reciclat. I aquesta marca també és espanyola, 42K.
Avui en dia la majoria del tèxtil que portem està fabricat en condicions precàries a la Xina o en països del sud-est asiàtic, per tant no és casualitat que hagi portat aquest material. Què en penseu del tèxtil de córrer? O sigui, jo, entrenant no em poso tan tiquismiquis, però competint sí que m'ho miro bastant. Sobretot, no sé, tema mugrons, tema aixelles, o sigui, es pot arribar a patir molt si no portes un tèxtil com així més... O sigui, que estigui ben cuidat i sigui un bon material i això pot acabar passant factura, o sigui. Jo m'ho miro bastant a l'hora de competir. Sí, hi ha molta gent que també competeix amb... Bueno, jo he vist gent corrent curses amb samarretes de cotó, per exemple. Sí que té les seves avantatges, que és més còmode, no? Potser el cotó ofereix aquesta comoditat que no ofereixen les samarretes tècniques, però si realment el que vols és que sigui transpirable, que sigui també ajustada al cos, que no et vagi sobrant, perquè també és important portar una samarreta ajustada, que no es vagi enganxant amb branques, amb pedres, amb arrels. Llavors jo crec que és important que quan més tècnica, millor, no cal que et gastis una millonada, però això, que t'ofereixi alguns beneficis. Sí. No cal que ens gastem una millonada, però jo crec que si tenim en compte el còmput total del material esportiu que portem, ens gastem una millonada i si vas comptant corredor per corredor, doncs potser 1.000 euros, tenint en compte que portem rellotges de 400, 500 euros, bambes de 150, malles de 50... O sigui, jo dic que el trail és, quan t'inicies és fàcil gastar-te poc, o sigui, poder sortir a córrer gastant-te poc, però cada cop, o sigui, quan vas enganxant aquest esport, ja s'haurà amb les curses que els preus ja són desorbitats a cada cursa, i ara estàs deixant... Que si ens diuen que hem de menjar gels cada hora, cada 20 minuts, i realment si pares a pensar... No, cada gel d'aquest val 3 euros. Exacte, n'has de prendre 2 o 3 l'hora, per tant fes números... Que no és dels esports més barats. Exacte. Bueno, en general, tots els esports de muntanya, el material acostuma a ser bastant car. Però bueno, si realment és el que t'agrada, és una inversió. I és molt millor gastar-se diners comprant material tècnic que saps que et durarà, que no comprant-se coses barates que en sí, el que has comentat abans, de les bambes que en menys de 100 quilòmetres ja es van fer malbé. O en cubates. Sí. Jo només un apunt abans que seguiu parlant d'altres temes, ara que parleu d'equipament, que per exemple cada estiu surten notícies d'alguns corredors que han anat a la muntanya i per les causes adverses de meteorologia i tal han patit accidents que sovint són fatals. Si podem fer com un petit apunt com els imprescindibles perquè no ens passin aquestes coses, o què creieu vosaltres que per què passa? Sí, realment l'efecte Kilian Jornet ha fet molt de mal a la muntanya i de fet el Montblanc, a Chamonix, han hagut de fer una ordenança municipal per prohibir a corredors pujar al Montblanc amb pantalons curts. Clar, perquè fins feia 2 anys la gent pujava amb bambes i amb pantalons curts. Clar, veient a Kilian, la gent pensava que tothom era Kilian Jornet i pujaven això, com si anessin a qualsevol a la torre. Per tant... Sí, jo crec que molts cops es subestima la muntanya, de dir, mira, és anar només a passejar o a córrer, i no veiem tots els possibles perills i tots els possibles riscos que comporta. Llavors, sobretot quan es fa una sortida o quan es planteja o quan... Mira, m'apunto a aquesta cursa. Doncs també s'ha de tenir molt en compte el que ha dit el Santi, de tenir en compte la meteo. Sí. De dir, doncs, si sé que plourà, sé que farà fred, doncs portar alguna tèrmica a sota, portar algun impermeable, algun paravent... Sí. O sigui, jo, sobretot això que dius de meteo, crec que és una bona batalla d'egos, això, però quan estem a la muntanya i veiem que la meteo s'està posant xunga, o sigui, recular, la muntanya d'allà no es mourà i nosaltres, en canvi, sí que podem perdre la vida allà. Llavors és important deixar l'ego enrere i recular abans de que pugui ser massa tard. També crec que un imprescindible conèixer la ruta i si no és així, doncs, hi ha rellotges que et pots vincular al track i et pots salvar la vida, poder fer això, o sigui. Sí, per mi hi ha 4 imprescindibles. Un hem dit l'impermeable, a poder ser amb Gore-Tex. Segon, el mòbil, carregat. Tercer, Wikiloc o qualsevol eina per poder, tal com ha dit el Sergi, tornar a casa, tornar al cotxe sense perdre't. I quart, és una cosa que pot arribar a ser una tonteria, però crec que és bastant important i és avisar al papi, a la mami, a la parella,
el millor amic on vas, sobretot si vas sol, per si tens un accident, doncs no... Sí, jo t'afegiria un últim punt, que és la manta tèrmica, perquè és un sobret així que no ocupa res, que costa 2 euros a la farmàcia, al Decathlon, on el vulguis comprar, i que sempre et pot salvar de qualsevol ensurt que et puguis trobar. Mira, doncs vaig corrent i de cop s'ha girat el temps, com bé ha dit el Sergi, i ens hem perdut, ens hem quedat allà moltes hores, doncs sempre és un imprescindible, almenys per mi. Sí, ara per sort, des d'un accident que va haver-hi el 2012 a l'Ultra Pirineu, en què va morir una corredora que no era una mindungui, era campiona de Catalunya d'Ultra Trail. La majoria d'organitzacions obliguen a portar un material obligatori molt estricte, que inclou prendes tèrmiques, Gore-Tex, manta tèrmica i un munt de coses que molts cops els corredors, jo el primer i segurament el Sergi també, pensem, hosti, quina merda, ha de carregar una samarreta tèrmica, unes malles, però que en cas de canvi de temps sobtat, jo sóc el primer que sóc superfredolic i que molts cops ho he agraït, el fet d'haver carregat aquests grams a més. I parlant així una mica de material, l'apartat tema bastons, que aquí hi ha molta controvèrsia, què opineu? Bé, jo crec que realment va molt bé, vulguis o no, t'estalvien un 10-20% de força a les cames, però com tot, si els estrenes el dia de la cursa, fatal. Així com a experiència que jo sempre explico, jo el primer cop que vaig utilitzar bastons en una cursa els estrenava i me'ls vaig deixar en un avituallament. S'ha d'entrenar amb bastons, si tens bastons has d'entrenar amb bastons. Sí, també depèn de tot lo lleuger que vulguis anar. Al final els bastons també són pes, per molt que siguin plegables i te'ls puguis posar al cinturó, també són pes. Llavors dependrà de si prefereixes estalviar-te, això que deia l'Adri, d'estalviar-te la força que puguis fer amb les cames, que al final acabes fent amb els bastons, o si prefereixes anar més lleuger i no carregar aquest pes per una única pujada que pugui tenir la cursa. Sí, jo vaig fer el meu TFG això, la contribució dels bastons en una pujada de muntanya, i realment, o sigui, el que t'estalvies a les cames de força ho contribueixes a... O sigui, es canvia a pujada de nivell cardiorespiratori, és a dir, a pulsacions augmentes bastant, llavors és una mica com trobar el balanç. Jo recomanaria, sobretot, si estem acostumats a distàncies llargues i sobretot alpines, o sigui, si anem a fer una cursa a qualsevol per 10 quilòmetres, doncs millor no utilitzar-ne bastons. Aquesta és la meva recomanació. Sí, també jo crec que a nivell de seguretat, ara em ve el cap aquest dissabte al Pirineu, anem en compte amb els bastons al baixar. Si portem els bastons i no baixem gaire bé i caiem, hòstia, que tinguem les mans per no menjar-nos una pedra. Per tant, si no baixem molt bé, potser millor guardar-los i tenir les mans. No només a les baixades, també a les pujades. Nosaltres a la cursa d'aquest cap de setmana vam haver de grimpar una miqueta, llavors també és moviment que amb els bastons a vegades és difícil fer-lo, llavors has de portar els bastons amb una única mà, amb l'altra anar-te ajudant de les pedres. I llavors és el que deies, per una cursa més curta o per Collserola, per terrenys així que potser no es necessiten, es poden estalviar. Ara, si és una cursa ja als Pirineus, que té molta pujada durant molts quilòmetres seguits, doncs... Per tant, conclusions, depèn, com tota la vida. O sigui, has d'estar acostumat. I ho has d'entrenar. Ho has d'entrenar, o sigui, sobretot gustos de cadascú, però també s'ha d'entrenar. No anar amb l'etiqueta a la cursa dels bastons. El mateix amb els gels, el mateix amb barretes... Vale, doncs passem al següent tema. Anem a parlar d'errors de corredors de trail. Quin creieu que són els principals errors que cometem els corredors de trail? Tant pel que fa per planificació d'entrenaments, d'elecció de material... Això que dius de com planificació dels entrenaments, jo crec que és molt fàcil caure en un sobreentrenament. O sigui, perquè com a l'inici, quan estem començant, entrenem més i què vol dir entrenar més? Pues que anem millorant a poc. Però hi ha un moment que la progressió no és lineal. Llavors acabem caient en un sobreentrenament i en un bucle de dir estic entrenant molt i entrenar més no vol dir entrenar millor. O sigui, s'ha de jugar molt bé amb els entrenaments i sobretot amb les competicions. També és molt fàcil caure en competir massa. En cada cap de setmana, clar, ara hi ha moltíssimes curses cada cap de setmana, però és molt fàcil veure moltes curses i que vulguem fer-les totes. Però això s'ha de planificar i programar bé i el meu consell és, abans de començar la temporada, saber-se com dir, faré aquesta cursa i no canviar, no modificar gaire el calendari i així clar que no caurem en una sobrecompetició. Sí, jo remuntant al tema que dèiem a l'inici, jo crec que és important, si tens un grup de treball,
que això també t'ajuda a portar aquesta planificació i a ser més constant en els entrenaments, de dir, vale, doncs avui aquest dimarts em toca fer sèries, el dijous em toca fer tirada llarga, el dissabte tinc cursa. Llavors jo crec que també és molt important tenir aquesta planificació, tenir gent formada que t'ajudi en aquesta planificació i sobretot ser constant i ser conscient amb les capacitats d'un mateix i mateixa. Sí, jo penso exactament el mateix que vosaltres. Crec que el principal error, però jo faig curses de muntanya, faig mitges maratons i només corro. Per exemple, el meu pare. El meu pare és corredor de tota la vida, vieja escuela total i només corre. Realment, a nivell de lesions mai ha tingut sort, a nivell de dèficits de mobilitat no arriba enlloc, a nivell de té dèficits de força, per tant, crec que has de diversificar al màxim l'entrenament. Si pretenem fer mitges maratons, que són curses de 2-3 hores, no podem sortir a entrenar cada dia i fer 2-3 hores. És a dir, que hauríem amb un sobreentrenament, vulguis o no. Li has de donar estímuls al cos amb canvis de ritme, pujades, baixades, per simular aquestes condicions de fatiga. Si entrenem cada dia 2-3 hores, hòstia, això no va enlloc, a nivell de vida social, a nivell laboral. Sí, ara que deies això, jo crec que també és molt important complementar-ho amb entrenament de força, que sembla una cosa com totalment contrària al trail, no? De dir, si estic corrent, per què anar al gimnàs a fer peses, a fer màquines? Doncs jo crec que és algo molt important, perquè córrer no és només sortir a córrer, com dius tu, surto a córrer 3 hores, sinó que també és important treballar els músculs perquè després tinguin força i a sobre tu, bueno, jo m'ho he notat, de dir, quan vaig al gimnàs i després surto a córrer i he de fer una pujada, aguantes molt més al final, no? Sí, sobretot això també és bastant important l'entrenament creuat, o sigui, si estem preparant això una mitja muntanya, no podem pretendre fer tots els entrenaments de córrer, o sigui, al final és molt fàcil caure en lesions d'articulacions, de músculs. Llavors què hem d'intentar fer? Entrenaments creuats que ens afavoreixen molt a la pràctica esportiva de córrer, com podria ser fer bici a l'hivern, poder fer esquí a muntanya. O sigui, hi ha molts entrenaments que compaginen molt bé per poder anar combinant de la pràctica esportiva. Sí, a nivell de salut mental també el fet d'anar canviant, ara surto en bici, ara faig un partit de vòlei amb els crios. Sí, que al final no és només córrer, que és un esport molt complet i quanta més varietat li posis, més t'ajudarà en tot el... A mi, amb l'entrenament de força, m'agrada dir als corredors que portem això, que ho heu de veure com una inversió. A ningú li agrada anar al gimnàs a fer peses, però si t'ho venen com que si vas al gimnàs i fas peses i ho fas bé, doncs podràs gaudir més de l'esport, podràs sortir a córrer més dies, podràs sortir a córrer sense acabar destrossat i haver d'estar-te 2 hores fent estiraments després, doncs jo ho compro. Compro una hora o el que em diguin els entrenadors a la setmana al gimnàs per després poder ja no córrer més, sinó gaudir més de l'esport. Sobretot a la llarga, o sigui, si volem mantenir aquesta pràctica esportiva que és tan exigent, si volem mantenir a la llarga durant anys, doncs és primordial crear aquesta base sobretot de força de músculs. I més errors? Què creieu? Alguna coseta més? Anar molt ràpid, potser al començament, motivar-se... Sí, també poca preparació amb el material o amb el que hem dit de previsió, que sigui simplement, bueno, avui surto a córrer, sense mirar el que portes o quin temps farà, per on aniràs, sense planificar la ruta. I sí, jo crec que és important tot el tema de preparació també. Això que dius del material, jo era molt de caure de no menjar durant les curses, o sigui, quan ja estem a un nivell una mica més avançat, que ara m'he de prendre un gel als 30 minuts i tal. Jo ho passava una mica abans, o sigui, ho deixava una mica enrere i veus molta diferència quan ho fas i quan no ho fas, o sigui, sobretot això dels gels. Clar, veus que el cos et va quedant sense energia, en canvi si vas prenent coses és important mantenir aquest pic com d'energia tota l'estona. Sí, estic completament d'acord. Crec que un dels altres errors principals és el tema nutrició. De fet, diuen que ara en el ciclisme s'han assolit els mateixos rendiments que 10 anys enrere quan tothom es dopava gràcies a la nutrició, que estan fotent 90-100 grams de carbohidrats l'hora i no paren de menjar. I realment molts cops la gent es pensa si corro m'engreixaré, si menjo m'engreixaré. Doncs realment quan estàs fent esport és en el moment on no pots prescindir d'aquests carbohidrats perquè et pots fer mal, pots crear... I això que parlem de gels, o sigui, ara ho he dit com en cursa, però també quan anem a fer una ruta per la muntanya, encara que sigui caminant,
també és important com tenir reserves energètiques en forma d'això de menjar, pots fer un sàndwich, pots fer el que vulguis, que per si t'agafa algun moment dèbil i tal, poder menjar qualsevol cosa. Sí, també amb el tema de l'aigua, que hi ha molta gent que és com no, jo és que vull carregar poc pes i no porto molta aigua, o jo és que em dóna flato beure molta aigua, que a vegades és millor anar cada 15-20 minuts fent un glopet d'aigua i anar estant sempre hidratat, que no això, estar 2 hores sense beure ni una gota d'aigua i només prenent gels, que després és quan apareixen tot el tema de les rampes, per exemple. Llavors jo crec que és important també mantenir-se hidratat constantment, no només en tema nutrients, sinó també en tema hidratació. Sí, i també jo crec que és molt important el tema sals minerals, és a dir, quan fa molta calor i beus només aigua, hi ha casos en curses de llarga distància en què ocorreix una cosa que es diu hiponatrèmia, que és que si només beus aigua i no reposiciones les sals minerals, pots tenir problemes d'osmosis i realment hi ha la mort súbita del corredor, hi ha mort corredors de llarga distància per culpa de no prendre sals minerals. Per tant, s'ha d'intentar que part d'aquesta aigua sigui en format isotònic, que també incorpora sals minerals, tema pastilles també. O sigui, jo quan vaig fer, així com d'exemple, una cursa de mitja marató o així, m'acostumo a prendre 2 gels, un amb cafeïna i un sense, de 55 carbohidrats cada una, i 2 softs, i a cada soft 55 de carbohidrats, també isotònic, i una pastilla de sal. Sí, perquè veieu que... I tema consells nutricionals, tant què he de menjar abans, ja hem parlat una miqueta del Durant, o què he de menjar abans i què he de menjar després, si acabo de donar directrius bàsiques. No som nutricionistes i no podem donar consells nutricionals, però si haguéssim d'assessorar a nivell bàsic, què creieu que hauríem de tenir en compte? Sí, jo crec que és molt important mantenir-se, o sigui, menjar tant abans com després. Hi ha molta gent que diu no, jo és que surto de casa sense esmorzar. Llavors, jo crec que és important tenir una base, t'aixeques una horeta abans, 2 horetes abans, el que necessitis, però fer un bon esmorzar, també el sopar d'abans que sigui ric en carbohidrats, que et donin aquestes reserves de glucogen per després poder resistir durant la cursa i que no sigui com, bueno, jo és que surto a córrer i ja està, amb un cafè al matí i prou. No, jo crec que és important estar ben alimentat per després poder tenir energia suficient i el mateix en el després, poder recuperar tot el que hem perdut durant la cursa. Sí, jo crec que això, el més important, no passar gana, és a dir, els esportistes no hem de passar gana, i també, molt important, ja és prou car el material esportiu, no ho compliquem encara més, no cal gastar-se molts diners en suplementació esportiva, amb alimentació natural podem cobrir gairebé totes les nostres necessitats i considero que no hi ha cap superaliment que pugui augmentar de forma el rendiment. I sobretot parlant d'esmorzar abans de cursa, jo crec que és important, o sigui, igual que entrenem, doncs igual que competim, doncs també menjar l'esmorzar abans de cursa igual que ho fem cada dia, perquè al final el dia abans de cursa vols provar coses i tal, i això pots fer una patada a l'estómac, doncs és l'important. Sí, això sí que és veritat que hi ha molta gent que diu, bueno, doncs el dia de la cursa provaré d'esmorzar avena amb no sé, civada amb no sé què, i comencen a provar uns mix que després dius, ostres, doncs m'ha sentat pitjor que si hagués esmorzat la meva torrada amb pa amb tomàquet de cada dia. I podria saber què esmorzeu vosaltres abans d'una cursa? Així els bàsics diuen reduir la fibra, augmentar els carbohidrats, treure la proteïna i els greixos. Vosaltres què mengeu? O sigui, jo per exemple sempre esmorzo 2 torrades de pa integral amb pau i aguacate, o sigui, aguacat, i ara ho he canviat i faig, en comptes de pa integral, pa blanc amb pau i aguacate. I ja està, sí. Fet això ja està, però després tinc amics de selecció que potser són campions del món i esmorzen una canya de xocolata cada matí abans de competir, o sigui. Clar, al final també depèn dels gustos de cadascú. Jo, per exemple, cada matí només aixecar-me el primer que menjo és un plàtan, perquè a mi ja m'he acostumat a fer-ho, llavors sempre menjo un plàtan, si tinc crema de cacauet li afegeixo crema de cacauet també, i després em faig un parell de torrades, normalment amb formatges, si tinc alvocat, si tinc rúcula també li afegeixo rúcula, llavors, bueno... Jo no puc entendre com encara no heu dit cafè, però bueno... Jo és que no m'agrada el cafè. No, jo tampoc. O sigui, jo abans de cursa sí que manxo, o sigui, sí que em prenc un gel de cafeïna, però el cafè no
Jo algun gel amb cafeïna també me'n prenc durant les curses, però no soc partidària de fer-me... Tu sí que et fas... Jo mínim 5 o 6 al dia cauen. Sí, La meitat són descafeinats, però sí, 5 o 6 cafès al dia cauen. I abans de cursa? Abans de cursa 2 o 3, sí. 2 o 3. Vale, hem parlat de l'abans, anem a parlar del després. Què hem d'aprendre per a contribuir en aquesta recuperació post-entrenament o post-cursa? Què recomanaria o què us agrada a vosaltres? O sigui, jo després de cursa, no sé gaire un exemple, i m'agrada pues, arrasar amb tot el que hi hagi habitualment i quan pues, m'he processat millor perquè no sé, veig com una recompensa a potser estar un mes cohibint-me a menjar coses per fer la competició i llavors quan acabo pues, m'agrada com desconnectar i fer un vale, m'ho mereixo i llavors faig un canvi de xip. Però sí que un recuperador i no sé, hi ha com marques molt bones per recuperar que realment després tu notes i veus que el dia següent pues, estàs millor de si no t'haguessis pres. Tu, tens algú? Jo realment intento que el menjar sigui la font d'estrès mínima possible. Hi ha suficients estressors a la vida que si a més ens posem en el cap de tenir una alimentació perfecta ens podem tornar bojos. Sí. Intento menjar normal, sí que és veritat que menjo bastant, però perquè faig molt d'esport, no perquè sigui un golafre. I sí, potser intento prioritzar els carbohidrats, la pasta, l'arròs i també una reposició de proteïnes. Totalment. I Sí, tu, jo no acostumo a variar molt la meva dieta, llavors, bueno, no és dieta, és el menjar que menjo sempre. Llavors sí que molt carbohidrats, moltes proteïnes també, però si algun dia el que dius pues, toca anar a dinar a un restaurant i menjar una hamburguesa, doncs et menges l'hamburguesa dignament i no passa res. Que la importància d'això és menjar equilibrat i si algun dia ens excedim, doncs no passa absolutament res. I creieu en algun superaliment per corredors que pugui... Jo personalment no, soc molt partidària de que cadascú mengi el que li agrada i el que li senta bé i que no provar de fer invents. Si a tu et senta bé una cosa, doncs per què ho has de canviar? I que, bueno, això que parlem de nutrició i tal, realment hi ha especialistes i que abans era com, no, els nutricionistes només accedeixen a ells doncs, corredors professionals i que siguin molt bons i no, ara s'està canviant com una mica aquest paradigma de dir qualsevol persona, o sigui, si vol cuidar com una mica el seu rendiment i tal, igual que entrenem, doncs també és important entrenar com la nutrició i hi ha cada cop especialistes, i més a Catalunya, doncs molt bons i que cada cop estan portant a més gent i ho trobo bastant d'interès com aquest canvi de paradigma. Sí, estic completament d'acord amb el Sergi. De fet, jo he anat a un nutricionista esportiu durant la meva època i considero que és algo normal i és important saber delegar als professionals corresponents quan tens unes necessitats especials. Vale, doncs anem al següent tema. Estiraments.sí o estiraments.no, quan acabem, no? Un entrenament. Jo just a l'acabar la cursa, just a l'acabar l'entrenament, no. Abans de la cursa està clar que no, perquè l'interessant és escalfar el cos i fer mobilitat articular per realment posar en marxa els músculs i articulacions, però jo soc partidària de just a l'acabar, no, perquè els músculs encara estan en la tensió de la cursa, en la tensió de l'entrenament. Llavors jo prefereixo que passi una estoneta, relaxar-se, dutxar-se amb calma i un cop ja ha passat aquestes 2 horetes, llavors a partir d'aquí sí, fer els estiraments pertinents. Què penseu vosaltres? O sigui, jo personalment, noto molta diferència en acabar un entrenament i fer estiraments i no fer-los, o sigui, em noto com molt més predisposat al dia següent a poder fer pràctica esportiva, o sigui, em noto les cames molt més lleugeres i no tan pesades com si hagués acabat la pràctica esportiva i no hagués fet estiraments. Però els fas just a l'acabar o...? O sigui, soc una mica quan em pilli, sí, hi ha dies que just quan acabo i hi ha dies que sí que se m'ha passat i potser sí que faig això quan jo estic a... O sigui, això m'és bastant indiferent a mi. Jo faig exactament el mateix que tu, Carla. Jo just després no m'agrada, però després de sopar, dutxar-me, doncs faig una miqueta de scrolling amb el mòbil mentre faig estiraments, sobretot abans d'anar a dormir. I sí que és veritat que dedico un dia a la setmana a fer una sessió de mobilitat, ioga... També em serveix més a nivell de desconnexió, consciència en el present, però sí, també és veritat que aprofites i realitzes estiraments. Bueno, és que també és important quan, clar, nosaltres ens pensem, bueno, és que si vaig al gimnàs i faig força o si surto a córrer,
només he de fer això. No, també és important tenir en compte la part de flexibilitat i d'amplitud de moviment, que és important, doncs això, que els músculs també s'estirin, que també es relaxin, que no sempre ha de ser... Sí, és el que dèiem, a vegades sobreentrenament i no et pares a descansar i a prioritzar el teu cos. Llavors també és important dedicar-li una estoneta al dia o a la setmana a fer aquesta part de relaxació, d'estiraments... Jo crec que és molt important, no només per pal·liar els efectes negatius del running, sinó perquè avui en dia la majoria de persones treballen 40 hores a la setmana assegudes en una cadira, en posicions incòmodes, amb l'esquena corbada, amb el psoas escurçat, i realment tenim molta musculatura permanentment escurçada, i aquests estiraments jo crec que ens poden ajudar a pal·liar aquests dèficits de mobilitat que la majoria de persones, per culpa de les feines que realitza, poden tenir. I abans d'entrenament no en feu, Jo mai. Jo abans de l'entrenament no, perquè realment tu el que busques és preparar el múscul per sortir a córrer. Sí, jo vaig llegir com alguns articles que deien que entrenaments dinàmics, així com balístics, sí que com tenien efectes positius a l'entrenament. És a dir, jo el que faig abans de l'entrenament és mobilitat articular, per despertar les articulacions i moure's, i sí que acabar amb balístics. Però jo per mi no considero això estiraments, pròpiament dit, sinó, exacte, més mobilitat. Jo quan parlo d'estiraments refereixo a estiraments d'aquests passius, on estàs tranquil a casa, relaxat, però sí que és important fer mobilitat abans. Sí, a mi per escalfar m'agrada fer el primer quilòmetre trepitjant ous. És a dir, si he de rodar 5 al quilòmetre, doncs el primer quilòmetre el faig a 6. Mira, un error que no hem comentat abans és no saber escalfar i no saber sortir suau. O sigui, hi ha molts cops que cada dia sembla que hagi de ser un entrenament d'intensitat i no... O sigui, per poder millorar dies molt suaus, i sobretot si estem fent un escalfament, és un escalfament, o sigui que no importa el ritme, sinó que l'important és el que vindrà després. Que molts cops, tinc mitja hora només, i surts mitja hora a fondo, amb fred, a 3 graus, i hòstia, la musculatura pot patir, pot fer mal... Sí. Que és important fer aquesta preparació prèvia de fer mobilitat, escalfar i escalfar bé. Sí. Totalment. Hi ha algun tipus d'estiraments que diríeu els que hem de fer o no hem de fer, o no, això no es pot, no? Jo crec que és molt personal i depèn de la persona, és a dir, m'atreviria a dir que les persones que passen 40 hores assegudes a la setmana tenen el gluti molt fluix i el psoas molt escurçat, per tant em centraria en estiraments de psoas i de gluti mig, piramidal i potser també lumbars, però jo crec que és molt individual en funció dels vicis de cadascú. Sí, però a vegades sí que és veritat que penses en el trail i dius, vale, només he d'estirar cames o només he d'escalfar cames. No, al final és un esport molt complet on estàs movent tot el cos, llavors jo crec que també és important treballar la part superior del cos, que doncs el que deies, estirar també lumbars, estirar esquena, estirar braços, jo crec que al final també estàs movent les espatlles quan corres, llavors per què no escalfar-les, per què no fer mobilitat? No? Sí, l'ideal, crec que tu també el vaig veure fent alguna sessió, és com estirar de dalt, o sigui, de dalt a baix, començant pel cap i fent com mobilitat articular de tot el cos. Vale, doncs m'agradaria canviar de tema a un tema que m'agrada molt i em penso que el Sergi encara més, que és les curses de muntanya. Vale? Tenim, m'atreviria a dir, centenars o milers de curses al voltant del territori català. I cada cop hi ha més. I cada cop hi ha més, està de moda, ja no només el tema competitiu, sinó el tema social, realment és un punt de trobada per diferents corredors, entitats... Sí, jo també les curses les veig com un premi a tots els entrenaments fets preparant aquesta cursa, o sigui, és com... He fet tot el treball, doncs ara vaig a demostrar com d'haver entrenat i si surt bé i si no, doncs a la pròxima, o sigui, és com l'objectiu pel qual estic entrenant i la recompensa al treball fet. Sí, també és el que deies ara, és un punt de trobada, un punt de reunió social. Nosaltres, per exemple, en els entrenaments de trail del SEC, molta gent, sempre tenim un grup de WhatsApp i allà, mira, jo m'he apuntat a aquesta cursa, jo m'he apuntat a aquesta, llavors també és xulo veure com es crea com una comunitat, no? Com un grup de gent que es va apuntant a diferents curses i és això, és com el premi final, no? A tot l'esport. La botifarra i la cervesa a l'acabar. I si haguéssiu de dir la millor cursa o les millors curses del territori català?
Sí, per mi Pregunta molt complicada, la però... cursa per excel·lència a Catalunya... És la del sec. No, a part d'aquesta, Oia Núria, un imprescindible a Catalunya Per mi també. i la cursa de casa. Per mi també. Mira, doncs jo la va dir la mateixa i a més que aquest cap de setmana la volíem fer i ens vam quedar amb les ganes de fer-la perquè hi havia neu, però sí, els paisatges són espectaculars i és això, és la recompensa, i si a sobre estàs gaudint de la natura i estàs veient uns paisatges que només pots arribar amb els peus, com has dit abans, doncs és increïble. Jo l'he fet 7 vegades i la primera tenia 18 anys, jugava a futbol i no la vaig acabar. Duren 5 hores de marge i no la vaig acabar en 5 hores. El temps de... O sigui, el temps de partit és exigent, O sigui, Sí. hi ha molta gent que es queda fora. Jo l'he fet a 3, però... I a nivell... I segur que més ràpid que jo. No. I a nivell nacional, Cegama es corre. Estic d'acord. Sí, però és que aquestes dues curses són bastant similars a nivell d'ambient, o sigui, són curses on es reuneix moltíssima gent i com el caliu que dona la gent és brutal, o sigui, està pujant a dalt del Puigmal i un túnel de gent et fa pujar sol, o sigui... Jo recordo la Núria Piques, la Núria Burgada, la mare de Kilian Jornet, un munt de públic animant els 100 darrers metres per arribar al Puigmal, és a dir, una I passada. com històricament també porten molts anys, o sigui... Són 20 edicions. Sí, que és lo xulo de estàs fent la cursa, però realment tothom està allà per tu i tothom t'està animant. Sí. No. També Ultra Pirineu, trobo que és divertida, l'antiga Cavalls al Vent. L'únic que són 100 quilòmetres, és una miqueta més exigent, encara que hi ha diferents modalitats, des d'una vertical, una mitja o una marató. Sí, Ultra Pirineu i Oia Núria són les imprescindibles, jo crec, a territori català. Sí. Alguna més que us agradaria destacar que hagueu fet i... de més ambient local, més de pa amb tomàquet, diguéssim? Així, organització més a petita escala, amb un tracte més proper amb el corredor... Sí, jo per exemple vaig fer la del meu poble i jo crec que aquestes petites curses de poble també guanyen molt perquè veus realment, són pobles petits que organitzen la seva cursa de trail, Voluntaris. i voluntaris i voluntàries i veus a tot el poble implicat i la veritat és que són molt xules i molt maques de gaudir, a més va conèixer doncs, diferents parts del territori. O sigui, sí, això que deies, jo per exemple, el passat cap de setmana que era campionat d'Espanya va ser a Trencacims, a Pauls, un poble potser de 300 habitants, on exactament no sé quants té, però molt petit, que hi havia potser 4.000 corredors corrent un campionat d'Espanya allà, o sigui, veies a tot el poble involucrat en la cursa, tothom al voltant dels corredors, i era brutal. Que al final es crea aquest com ambient de germanor, no? Per dir-ho així. Que no cal anar a l'Ultra Trail del Montblanc per córrer una cursa en què et sentis estimat i valorat per l'organització. No cal anar-te'n fins als Pirineus a fer l'Oia de Núria o l'Ultra Trail, que... Ultra Trail a Montblanc, jo per anar a l'animar sí que també ho recomano molt, a nivell d'ambient també és brutal, o sigui, tots els corredors i tal, quan ho veus és impressionant i si et poses ja a animar al quilòmetre 150 que està ple de zombis també és brutal, o sigui, veure com cada gent s'esforça per poder assolir el seu objectiu també és molt maco. Una cosa, faig un punt. Sí, Hi ha corredors i corredores... Vaja. Uf, ja ho hauríem d'haver dit abans, ja. Aprofitem, teniu 7. Perquè al final m'he acabat baixant la gerra d'aigua, però sí. No. Esteu bé? Jo vaig bastant apurat de temps, o sigui, com a 25 hauria de marxar. En principi ja no tinc... Jo ja no Algun tinc temps temps. més, sí, per acabar. Fem la conclusió si voleu o... Tu vols afegir alguna cosa? No, podem afegir alguna més. Aquí, Però si ens feu la píndola de... Bueno, i la cursa del sec, no sé què, que potser ho puguem treure per altres moments. Vale, hem parlat de moltes curses per començar. Quants quilòmetres? 100, 20, 40? O sigui, jo crec que els quilòmetres han d'anar d'acord amb la progressió lineal del corredor. O sigui, si estem començant a córrer, no ens posem a fer un ultra trail, perquè a nivell... O sigui, potser sí que l'aguantem, però a nivell de progressió a la llarga, o sigui, no anirà enlloc això. O sigui, crec que ha de ser una progressió lineal, doncs, anar primer 10 quilòmetres per muntanya, després 20, i anar progressant fins... I ja, si portem molts anys corrents i ens motiva molt fer una ultra trail, doncs fem una ultra trail. Per tant, podem començar amb 21 quilòmetres, la cursa del sec al desembre... Escombrant a casa, la cursa del sec al setembre també.
O sigui, el corredor que hi ha, els nivells, o sigui, tot el nivell que hi ha a la cursa, a l'orientació... Tecnicitat, em penso que també no és molt tècnica per començar, pot ser una bona oportunitat per iniciar-se. I a més és molt xulo l'ambient perquè l'any passat sí que es feia tot concentrat al mateix dia, però aquest any s'ha separat en 2 dies. El primer dia era la cursa de raions, que també inclou a tota la part d'infants i jovent, tant del SEC com de fora d'altres entitats, i també és molt xulo veure aquest ambient juvenil i infantil que des de ben petits, inclús els nens i nenes de 5 anys, que els trobes allà corrent i gaudint de la muntanya, i és molt xulo l'ambient. I sobretot per la gent que entrena a Barcelona és molt maco poder descobrir racons que potser mai passem per allà i no els coneixem, poder conèixer-los així, és realment maco, i la cursa SEC passa per racons així o sigui. I pots anar en transport públic, no cal agafar el cotxe. Sí, i a vegades ens pensem que per fer trail i per córrer curses de muntanyes cal anar molt lluny i fer-te 3 hores amb cotxe, i no, realment ho tenim aquí a Collserola, que qualsevol pot arribar amb metro, amb tren, amb cotxe, amb vehicle privat, i ho tenim aquí al costat, i realment és una mitja marató, és a dir, no és cap tonteria la cursa. I no, està molt bé per proximitat. Bueno. Diria que més, ja està. Vale. Sí, si acabes com una conclusió dels pel·lícules i sí, i el parlarem i així com fem la part final. Vale, què diem, la conclusió? Res, que gràcies. Jo he presentat tant que estudiar-la. O tu, Sergi. No, bueno, pues, per mi crec que hem parlat com temes prou interessants, que moltes gràcies per portar-nos aquí a parlar sobre això, com una xerrada molt familiar i molt pròxima. Res, jo encantat de poder-hi tornar. Sí, encantat de poder transmetre el que més ens agrada a la gent que ens escolti i futurs corredors. I gràcies, Adri i Sergi, ens seguirem veient per la muntanya, i res, a gaudir del trail. Salut i quilòmetres. Ens veiem a Cursa del SEC.